Quina cançó vull fer ara mateix? Ara bé. Aquesta cançó és l'única cançó en el meu primer disco que no va tocar el Jaume. Però no ho faig esprenent, és només que el Jaume coneix aquesta cançó, però no hi va tocar perquè no és una cançó massa d'aquestes que... Però el primer disco és el Jaume tocant i me cago en l'ou, està més me cago en l'ouat que per què. És un crac i tracteu-lo com un sant per aquí, perquè és un tros de pa més gran que saps? Tinc el micro davant i ho vull fer. Ho he de dir. En sèrio. Sí. És un dels nostres, si ens entenem.